El cinema no és només un mirall dels canvis que hi ha a la societat, de tot el que es transforma al nostre voltant, sinó també és un motor, un catalitzador i una eina per pensar la societat i tot allò que ens envolta en un moment en què les imatges es multipliquen en un scroll infinit i fins i tot no sabem si l'origen d'una imatge és real amb la intel·ligència artificial. En aquest curs, El possible i el real, imatges del cinema contemporani, abordem tot un seguit de lineaments i símptomes que ens permeten entendre la realitat a través del cinema, no? Com el cinema ha esdevingut un sismògraf de la cultura contemporània, qüestions com ara la melanconia, les estructures apocalíptiques i messiàniques, les herències del cinema de la modernitat, els modes de representació del gènere, del cos, qüestions com poden ser la qüestió de les migracions, les fronteres i la comprensió d'àmbits i de cinemes que estan fora del nostre entorn occidental són els eixos d'un curs que, a través del seu títol, El possible i el real, ret homenatge a Henry Bergson, el famós text de Bergson, amb la idea que allò possible no és menys, sinó molt sovint més que el real.